El 9 de juny ens reunim aquí a la plaça Major perquè les ciutadanes pobleres es trobaran davant d'un nou escenari. Felip VI, el nou rei d'Espanya, i ningú ha votat directament. Un estat que s'autodefineix com democràtic acaba de proclamar el seu nou cap sense convocar un referèndum ni unes eleccions ni res semblant. L'esgotament del règim del 78 dona per tancada la transició amb l'abdicació de Joan Carles I. Cap pacte que perpetuï un sistema injust amb les persones i pobles ens representen i permetrem que ho faci. La monarquia espanyola és una institució antidemocràtica i caduca. S'han acabat els temps de vassalls i senyors. Denunciem el paper que se li atorga a la monarquia de garant de la unitat d'Espanya i dels privilegis de les oligarquies dominants en contra dels drets socials del poble. Tots els pobles tenen dret a autodeterminar-se i establir el seu estatus polític i les seves relacions amb tots els pobles del món. El dret a decidir és un dret estipulat a la Declaració Universal dels Drets Humans. Si totes les ciutadanes som iguals davant la llei, nosaltres tenim dret a que elegir el cap d'estat. Ja està bé que ens prenguin el pèl. Cal organització i cal que el poble expressi la seva veu. Les mobilitzacions continuaran i els d'aquí volen fer una crida a la participació. En una república popular i igualitària no hi tinguin cabuda els privilegis. Visca la terra! Lliure!